El complex Barcelona World està tocat i possiblement enfonsat. La sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que, com explicàvem, anul·la part del projecte urbanístic per la seva proximitat a la indústria química, ha generat reaccions de tota mena. Els governs de Vilaseca i Salou ja han demanat a la Generalitat que esmeni el pla per poder tirar endavant el complex, mentre que des de la plataforma Aturem Barcelona World consideren que la sentència és precisament la fi irreversible d'aquest complex. Àlex Alonso, TAC12, qui ha tombat la justícia, exactament? Doncs el que ha tombat la justícia ha estat una part del projecte, una part del planejament urbanístic, d'aquest projecte de Hard Rock, que ha d'impulsar l'empresa Hard Rock, el conegut com a BSN World, que situarà just al costat de Port Aventura. Nosaltres avui el que volem fer, primer de tot, és que pugueu veure exactament on s'ha d'ubicar aquest projecte de BSN World. Aquí veieu tot això que tenim nosaltres ara aquí al davant, des de Ferrari Land, Port Aventura i finalment la indústria química. Tot el que queda al davant, aquí davant tenim els camps de golf de Port Aventura, tot el que queda entre aquests camps de golf i Port Aventura, com si diguéssim, és on ha d'anar aquest projecte de BSN World, aquest casino, aquests hotels i tot aquest complex recreatiu i turístic que ha de dur a terme i que ha de desenvolupar ara mateix l'empresa Hard Rock, que és la que va guanyar la llicència per poder construir tot aquest projecte de BSN World. Quin és el problema? Doncs el que veureu tot seguit, que just al final d'aquí, just al final d'aquests terrenys on hauria d'anar el BSN World, hi ha el polígon químic sud de Tarragona. Això, i aquesta és la principal referència a la que s'ha agafat el jutge del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per anul·lar parcialment, sobretot, tota aquella zona d'allà, tota la zona, que comprendria principalment zones verdes i també algun aparcament, queda anul·lada. Per tant, tot el projecte s'ha de tornar a planificar, perquè aquestes zones verdes s'haurien de reubicar en algun altre lloc del projecte i ara mateix es desconeix on podrien reubicar-se aquestes zones. Per tant, tot això que podeu veure aquí al davant és on hauria d'anar el complex de BSN World. Més a l'esquerra tindríem la ciutat de Salou, a la dreta podem veure la de Tarragona i darrere de Port Aventura hi hauria l'altre municipi afectat, Vilaseca. Per tant, aquesta és la situació, aquesta és la fotografia d'on hauria d'anar tot el complex de BSN World. Nosaltres avui el que hem volgut és parlar amb els impulsors de la demanda que ha provocat aquesta sentència, l'entitat ecologista GPEC, integrada dintre de la plataforma Aturem BSN World, i avui podem parlar amb el seu portaveu, Joan Pons. Joan, molt bona tarda. Bona tarda. Suposo que satisfets per aquesta sentència, no sé com la valoreu i no sé si penseu que això pot ser un punt i final al projecte de BSN World. Satisfets, però nosaltres el que diem és que això d'avui és un pas més en aquesta lluita que portem des de fa 8 anys contra el projecte Barcelona World. Hi ha molts fronts oberts i, per tant, no creiem que el projecte com a tal estigui tocat de mort en aquest sentit, però creiem que aquesta sentència suposarà un abans i un després, clarament. La sentència anul·la parcialment el pla director urbanístic, en una zona molt concreta, que és la que hem pogut veure, que és la que toca més el polígon químic sud, però i des del govern ja s'ha dit que s'intentarà esmenar, s'intentarà posar a lloc tot aquest pla director urbanístic, però això vosaltres creieu que no és tan fàcil. No és tan senzill, perquè estem parlant de una superfície molt important de zones verdes, espais lliures, equipaments, que no és tan senzill com modificar i dir, doncs, ho poso en un altre lloc. Per això el jutge anul·la tot el sector que inclou aquestes zones verdes, però també inclou tota la zona, doncs, on havien d'anar els futurs casinos, hotels, i per tant, si es fa una modificació de manera que s'exclou aquests terrenys que estan en situació de risc químic i es pretén reubicar la mateixa superfície de zona verda a la zona, doncs, on presumptament hi havien d'anar els casinos, això voldrà dir que els tants percents d'usos i de sol haurà de canviar, i molt. Per tant, això no és tan fàcil de fer i el que esperem a partir d'ara és veure quin serà el proper moviment, sobretot del govern català, també dels ajuntaments de Vilaseca i Salou, que demana aquest govern català que o pugui presentar recurs a aquesta sentència o quin moviment del pla director urbanístic hi ha d'haver. Nosaltres el que estem demanant és que després de 8 anys i després de diferents entrebancs, no només a nivell legal, fins i tot a nivell polític, a nivell econòmic, no, amb aquests contractes entre la Caixa, Incasòl, Hard Rock, després de tots aquests entrebancs, després de 8 anys, el que demanem al govern és que posi fi a tot això. No? Doncs esperem, veurem quins són els propers episodis. Gràcies, Joan. Veurem, moltes gràcies. Doncs amb en Joan Pons parlàvem, veurem quins són els episodis. Deia, 8 anys, fa
poc més de 8 anys que el govern de la Generalitat va anunciar aquest projecte de BSN World, que mai millor dit, Pere, podem dir que ha viscut una muntanya russa d'emocions i una muntanya russa de projectes i d'entrebancs en el seu desenvolupament, que encara ara és incert. Veurem si encara ens fa marejar una mica més tota aquesta història. Moltes gràcies, Àlex, per explicar-nos-ho i per fer-ho de manera tan visual, a més a més.